El Barcelona t'acull és un programa d'activitats d'estiu per a tots aquells nois i noies que han arribat a Barcelona en els últims mesos via reagrupament familiar. Els joves entre 12 i 20 entren en aquestes activitats per a conèixer la ciutat, per conèixer la llengua i per conèixer altres nois i noies de la ciutat que estan també en la seva mateixa situació. Mi hermana me trajo porque allá un poquito está muy complicada la situación y para estudiar porque aquí hay más posibilidad de estudiar, de aprender. Mi meta de estudiar es salón de belleza, que es peluquería. Y vamos a bailar. Vamos a hacer percusión. Yo pensaba que a bailar. Bueno, si quieres bailar, bailas de mientras. Claro, es fácil. Allá casi no salía y aquí salgo al parque, salgo a las playas, a las piscinas, todo, un montón de cosas. Mi madre ya tiene como 8 años aquí y entonces he venido a estar con ella. ¿Tú cuándo te encontraste con ella? Yo lloré cuando la encontré. ¿Qué te parece? Muy bien. Me agrada el primer día. Sí. Me divierto mucho y siento como que puedo soltarme, no me siento tímido. Porque en verdad soy tímido. Avui treballarem un llibre, un còmic que no està escrit, són tot imatges, que es diu L'Emigrante. Una història d'una persona que emigra del seu país cap a un altre. Els que porteu el carnet de la biblioteca, l'agafarem de préstec a la biblioteca. La imagen que he escogido me recuerda mucho a cuando llegamos aquí y todo lo que pasó y más por las despedidas. Y bueno, aquí también tengo familia, pero no es igual. Arribem a un grau una mica de no sé on vaig, fa molts anys que no veig els meus pares o la meva mare. Em fa il·lusió, però a la vegada tinc aquesta por i sí que es nota que estan descol·locats. Al principio sí lloraba, no sé por qué me sentía vacía, pero no sabía por qué. Pero yo pensaba que era normal porque la distancia de mi padre y todas las diferencias de aquí, pues. ¡Sant Andreu! Todos llevábamos un tiempo sin nuestros padres, hemos llegado hace poco a Barcelona y en septiembre empezamos en el instituto. Entonces, vamos a hacer como el árbol de nuestra experiencia al llegar a Barcelona. Las semillas son lo que esperamos que crezca en Barcelona, es decir, lo que esperamos que pase en nuestra nueva vida en Barcelona. Right now, I am studying Catalan. I've been here for 2 weeks already. Los carrers de Barcelona. It's really enjoyable here in Barcelona. Oh, there are places I can explore and do anything here, unlike my place over there in the Philippines. Aviam qui se'n recorda d'alguna cosa de les que vam fer ahir. Ulls, molt bé. Braç. Molt bé, braç. Cap. Cap, molt bé. Pit. Què? Pestanyes. Pestanyes, molt bé. En català,
que és molt important per ells, tenen molta motivació per aprendre, perquè saben que és molt important, perquè a l'escola tot es farà en català, per comunicar-se, per anar a comprar, per moure's per la ciutat, agafar el metro. Aquí teniu unes paraules. A la lletra teniu alguns espais en buit. Sento una veu dins meu que no sé si és mora o és gitana. Sento una veu dins meu que no sé si és jueva o catalana. Sento una veu que és trista, però color en pólvora, feta de vida. Sento una veu dins meu que no sé si és mora o és gitana. Sento una veu que és trista, però que olora amb pólvora feta de... Jo em dic Mig, tinc 12 anys i porto aquí en Barcelona 9 mesos. De Filipines. Mi familia aquí está aquí a trabajar duro y las que ha escogido los dineros a la Filipinas. Tiro cap a esquerra i dreta, sempre per la banda estreta. No em puc fiar de la vista si faig el camí del turista. Sento la veu més dolça que em diu vine, perdes pels carrers de Barcelona. Sento la veu més forta que em diu vine, deixa la por, perd la vergonya. Avui el que hem de fer és conèixer persones. Conèixer persones sempre ens aporta coses. I per això escriurem una frase. Val, tothom té boli, no? Hola, bon dia. Estem fent un taller de fotografia per mostrar la diversitat cultural del barri. Hola, bon dia. Estem fent un taller de fotografia per mostrar la diversitat cultural del barri. Ens podem fer una fotografia amb vostè? És que a mi les fotos no m'agraden. Va! Ho sento. Porfa! Maria Rosa! Bueno, va! Bravo! Molt bé! Ens podem fer una fotografia amb vostè? Sí, no? Bravo! I love that we are doing these type of activities. It's good that if we go somewhere and meet some people and talk with them, we know some things new about them and about the culture. Like that. Tenéis aquí unas pruebas para hacer. Primero el mapa del parque y luego las proves per davant i per darrere. Guanyarà el grup que pugui fer més proves i millor. Hay que tomarnos una foto con una estatua que está más al fondo, parece. Vamos. ¿Qué has aprendido? Que puedo tener amigos y me puedo cambiar un poco. No siempre estar oscura y no hablar con nadie. Y que puedo estar más feliz que antes. Hemos vivido a lo grande, porque hemos conocido muchos lugares de Barcelona, muchas personas que me agrada mucho conocer, muchas diferentes culturas. Muchas cosas muy importantes aquí en Barcelona. Yo a Marruecos solo veo estas en el tele.
Què farem aquí? Jo vull aquí. Una gincama d'aigua. Competireu amb 2 equips, vale? L'evolució és molt gran, molt gran, molt gran. Al principi, com arriben així, es van mirant, no sé què faré jo aquí, no conec a ningú, no són ni del meu país, i a l'últim dia és tots plorant, abraçant-se, de tot, et deixa'm el teu Facebook, el telèfon, superbé. És com un altre nen, una altra nena. És un canvi molt gran, molt gran. És una oportunitat que tenen molt gran ells.